Vale, doncs bona tarda, benvinguts i benvingudes. Us fem l'agraïment des de l'Ajuntament per assistir i participar després del torn de preguntes en torn a aquest acte. A moda d'introducció de l'acte, us poso un context que molts i moltes de vosaltres ja segurament heu vingut a altres taules rodones d'aquest procés, emmarcades en aquest procés participatiu. Aquesta taula de debat s'enmarca en el procés participatiu Repensem el 22 arroba, engegat en tant que procés participatiu des del districte, però amb col·laboració amb altres àrees de l'Ajuntament de Barcelona. Aquest procés participatiu compta amb diferents fases. En aquesta primera fase és la que se li diu fase informativa, i en aquesta fase informativa l'objectiu que té és donar el màxim d'arguments, informació, eines, perspectives a la ciutadania per tal que després aquesta pugui participar i incidir en els diferents temes que se'ls puguem anar plantejant, us puguem anar plantejant en relació a aquest repensar el 22 arroba, tant a nivell social, a nivell urbanístic com a nivell econòmic. En aquest sentit, vam donar inici a aquest procés participatiu el 7 d'octubre en una jornada al MUBA, a l'Olivertès, on es posava en coneixement quins eren els límits d'aquest procés participatiu, quins eren les projeccions a nivell urbanística, econòmica i social, i també donàvem compte una mica de tot aquest procés. Un procés que era, com us he dit, fase informativa, que ha comptat ara amb la tercera taula rodona, que malauradament el context social que ha envoltat i polític ha fet que alguna de les taules com és aquesta s'hagués de suspendre. I per altra banda també ha anat acompanyat de tres consells de barri on s'ha informat el veïnat i se l'ha fet partícip mitjançant grups de treball, bueno, grups de debat, perquè ens identifiqués quins temes creien rellevants a posar sobre la taula per debatre. Un cop donem per feta aquesta taula rodona, l'Ajuntament començaríem ja a preparar el que seria la segona fase de diagnosi ciutadana, on està prevista la realització d'una enquesta sobre necessitats i problemàtiques, com també de recorreguts de reconeixement en perspectiva de gènere sobre el carrer. Després, amb totes les eines de diagnosi i resultats de diagnosi que ens hagi plasmat la ciutadania, passaríem a una tercera fase, que és la fase de debat, on aquí hi ha previstes tant utilitzar els consells de barri com també sessions específiques de debat per col·lectius segregats socials, és a dir, pensem tant en clau d'agents del territori, empreses, agents com el petit comerç, l'economia social i solidària, en cooperatives, entitats veïnals, però també en franges, per exemple, de col·lectius per edat, com en segregats també en sexes, com en origen o fins i tot també per barris. Al final, uns debats, una segona fase de, una, aquesta tercera fase de debat, que l'objectiu que tindrà serà transformar en propostes aquelles necessitats identificades prèviament. Una vegada clogui aquesta fase de realitzar, identificar i concretar, consensuar propostes, s'està treballant perquè una de les propostes més rellevants que puguin sortir d'aquest procés pugui sotmetre's a una votació en la multiconsulta, que és una de les eines de participació, una multiconsulta, una votació, sí o no, com si diguéssim, que el nou reglament de participació ciutadana aprovada aquest octubre en Consell Municipal preveu que es puguin desenvolupar tant a nivell de ciutat com també de districtes. I llavors, un dels objectius que pren el districte és poder transformar, formular en una pregunta alguna de les propostes que pugui emergir d'aquest procés participatiu. Sense allargar-me ja més en la contextualització d'aquesta sessió, donar les gràcies tant als ponents com en aquest cas a la moderadora, la Laura Aragó, que li hem demanat que pugui moderar aquest debat. Ella és periodista de dades i d'investigació a La Vanguardia i a partir d'ara s'encarregarà de moderar la taula i poder presentar els ponents. I us deixo aquí. Merci. Ah, sí? No m'has dit que era per gravar? No, perquè... Bueno, és igual. Bueno, ja està. Funcionarà igual.
Llavors, d'entrada, presentar els ponents. A la meva esquerra tinc el Sergi Marí, que és gerent d'empresa i turisme de l'Ajuntament de Barcelona. Al seu costat hi ha la Maia Fuster, que és doctora i professora d'Economia Social i Col·laborativa a la Universitat Oberta de Catalunya. A la meva dreta, l'Ivan Miró, que és sociòleg i cooperativista a la Ciutat Invisible i que en els darrers anys ha treballat en l'àmbit de l'economia social i solidària. I finalment, el Josep Miquel Piqué, que és enginyer de telecomunicacions al Parc Tecnològic de La Salle. Benvingudes totes i moltes gràcies per estar aquí. I bé, d'entrada, abans de començar atacant preguntes, igual contextualitzar una miqueta el 22 arroba. El 22 arroba neix amb l'objectiu de canviar, fer una transformació urbanística que canviés els usos industrials, qualificats com a 22A, a uns usos econòmics més vinculats al coneixement i a l'àrea de les TIC. Aleshores, va néixer l'any 2000 i s'ha anat implementant illa a illa. Actualment, de tot el pla o de tot el territori que afectava el pla urbanístic, aproximadament un terç s'ha transformat i s'ha construït. Hi ha un altre terç que s'ha transformat però no s'ha construït i finalment queda un terç restant que ni tan sols s'ha transformat. Per tant, també una dada que em sembla interessant de recuperar és que segons un estudi del Departament de Geografia de l'Autònoma, l'objectiu era crear 5 clústers vinculats al disseny, al sector audiovisual, a la tecnologia mèdica i a les TIC i a l'energia. I segons aquest estudi, d'aquests 5 clústers que es volien crear, l'únic que s'ha consolidat realment és el del sector audiovisual. Aleshores, m'agradaria que aquí vosaltres diguéssiu del Departament de Geografia de la UAB, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aleshores, m'agradaria que diguéssiu si compartiu o no aquest anàlisi del 22 arroba. I vull agafar perquè aquest estudi m'agradaria saber si és públic o no, però l'estudi que es va fer la Montse Pareja... Un moment, que acabi la pregunta. Perfecte, no, és un rellevant. No, doncs que diguéssiu si compartiu o no aquest anàlisi sobre el 22 arroba i que analitzéssiu breument els punts forts i els punts fluixos de la situació actual. Aleshores, no sé si sí, tu que vols començar... No, crec que és rellevant que els estudis són estudis i les realitats són realitats. L'any 2000, si haguéssiu passejat per el 22 arroba, hagués estat ple de fàbriques buides d'activitat. Vale? Per tant, la realitat era una realitat de profunda decadència i aquí l'encert d'aquell moment va ser a l'entendre que la ciutat era plataforma de l'economia del coneixement, que en aquell moment era la plataforma de les tecnologies, però en qualsevol cas era l'espai on la ciutat tornava a prendre sentit perquè podia ser l'espai on desenvolupar activitats econòmiques. S'havien expulsat de forma sistemàtica empreses per dues raons. Un, per pèrdua de competitivitat, és a dir, empreses contaminants se'ls convidava a sortir de la ciutat, però sobretot també per pèrdua de lògica, és a dir, l'espai urbà és un espai per a les persones. L'economia del coneixement és l'economia del talent. Per tant, aquí és quan fem que la ciutat torna a ser l'espai per a la solidaritat econòmica i social. Deia allò de l'estudi, sincerament, no el conec, i mira que conec molt el 22 arroba, i he fet l'últim treball que he presentat a Istanbul sobre la xarxa mundial de parcs que presideixo, no analitzava analitzava això, però no tenia consciència d'aquest treball. El que sí que sé és que hi ha 93.000 treballadors que l'any 2000 no existien. I aquí comencem a veure que la clara transformació econòmica és una clara transformació econòmica basada efectivament en 5 clústers, clústers que a l'IT i al medi estan totalment consolidats, el de salut hi ha hagut elements d'anclatge, sobretot al parc de recerca biomèdica, no en tots els altres elements, i el d'energia amb la implantació de l'UPC a la zona del Besòs és la millor expressió d'un encert molt estratègic de transformar una zona que no és estrictament 22 arroba urbanístic, però sí que és 22 arroba econòmic i social, que és la zona del Besòs. Amb l'anàlisi del disseny, amb el hub, amb el D-Hub, jo crec que s'ancla de forma explícita.
Ho dic per validar. Hi ha aquests 5 clústers amb el que de forma explícita s'han anat implementant i jo les dades que tinc és que els 93.000 treballadors, bueno, aquí podríem veure quantes empreses estan clusteritzades o no. El que és ben cert és que de cada dels 93.000 treballadors, aproximadament la meitat són d'empreses de l'economia del coneixement i la resta són d'economia de serveis. I caldrà veure, i això és interessant, que l'economia del coneixement és tractora d'economia de no coneixement, però que és necessària. I és una economia de comerç, d'hotels, de restaurants, de serveis, que d'alguna forma interacciona. I jo crec que també és positiu. En qualsevol cas, jo crec que l'exercici clúster és oportú, és no només oportú, sinó és copiat de forma sistemàtica per altres ciutats que han volgut fer el mateix, i el que segurament vam encertar és entendre que el centre del clúster era el coneixement, és a dir, era la universitat. I no és neutre que la Pompeu Fabra estigui aquí, centrat en l'activitat del sector mèdia, o que l'UPC estigui en el sector d'energia, perquè al final l'economia del coneixement necessita dos elements claus, talent i tecnologia. Quina és la font del talent i la tecnologia? La docència, el put talent, la tecnologia, el put de la recerca. Per tant, al meu entendre, l'exercici clúster, oportú. Ara, és l'únic exercici, hi ha coses que pel camí hem après, està clar, és a dir, aquí segurament tindrem oportunitat de parlar de les indústries creatives que en un cert primer moment no estaven en l'agenda i que d'alguna forma van sorgir de forma i van emergir, i d'altres aspectes d'àmbit social que jo crec que poden fer. Per tant, des de la meva òptica, l'estratègia clúster va ser encertada. Ara, l'estratègia clúster requereix d'una contínua acció. Recordeu, un clúster necessita 4 grans elements. Primer, una visió compartida, el conjunt d'empreses que s'ubiquen, és a dir, cap on anem. Dos, un conjunt d'agents que s'interrelacionen per compartir aquesta visió. Tres, una acció de governança. I quatre, projectes tractors. Ho dic perquè quan parlem de clústers, que és la teoria de Porter que articula el conjunt d'agents que intervenen, és que tu estàs a un lloc perquè el teu ecosistema t'aporta més valor que estar enmig del desert. Aquest és el factor important del vintre. Ja està, molt bé, 5 minuts. És que m'has fet una pregunta que no m'ha preguntat. Sí, va. Hola, a mi em sap greu no compartir aquest optimisme desbordant. Crec que el 22@ va ser una colossal apropiació del capitalisme global d'un territori urbà. Efectivament, s'han intentat construir clústers, que és una teoria del Michael Porter, que, com tu molt bé dius, posa molt en valor l'entorn local, li genera uns elements de competitivitat, però pel mercat global. Però, en canvi, hi ha un element que jo crec que és substancial, que és l'error, des del punt de vista comunitari del clúster, que la comunitat no decideix ni què produeix el clúster, ni com ho produeix, ni on van els beneficis del clúster. Per tant, el clúster és una agrupació territorial d'empreses enfocada en la competitivitat global, enfocada als circuits financers del mercat global, però que en el fons el que estan fent els clústers és expropiar la capacitat de cooperació social i d'autodeterminació i de sobirania econòmica dels territoris. El 22@, em sap molt de greu, però va ser una oportunitat perduda de crear una economia local on la comunitat no fos un recurs productiu. El clúster valora molt bé la comunitat local, però la valora com un recurs productiu, però en cap moment potencia la comunitat, l'entorn comunitari, com un subjecte d'enfortiment socioeconòmic local, com un subjecte democràtic d'enfortiment socioeconòmic local que decideixi què necessita el territori. El territori no només necessita noves tecnologies o necessita biomedicina, necessita una sèrie de necessitats molt, molt plurals. Els barris, els districtes han de tenir una economia diversificada que produeixi de tot i que ho faci en unes altres formes, on la comunitat sigui un subjecte actiu d'aquest enfortiment. En aquest cas, la comunitat del Poblenou, perquè recordem que abans del 22@ hi havia un barri obrer i popular que es deia Poblenou i que el 22@ va substituir, va destruir i va trencar la composició social i urbana d'aquest barri, els veïns de Poblenou no han decidit què produir, què necessita el seu entorn, quin tipus de necessitats econòmiques necessiten satisfer per quin tipus d'economia. Per tant, jo crec que la figura del clúster és una figura que evidentment podia estar al Poblenou, com podia estar a Silicon Valley, com podia estar a qualsevol altre entorn, però no és una formació, una agrupació d'empreses produïda per la història del seu territori que no contribueix a un mercat de treball local. El clúster contribueix en tot cas a uns circuits de capital global i a un mercat internacional,
però està absolutament desvinculat de la noció de mercat de treball local, que en tot cas la noció de Becatini, etc., dels districtes industrials, segurament posaria més enfoc en aquest cas. El clúster és una... diguéssim, un desenvolupament exogen absolutament al territori que ens implanta. I per tant, jo crec que més enllà de l'optimisme, que en tot cas jo crec que el capital global estarà molt satisfet amb l'aposta pel clúster, crec que el veïnat del Poble Nou no pot tenir aquesta satisfacció a la mateixa intensitat. Tindrem temps de discrepar i de... Sí, clar, estem en una democràcia, no? Ah, no, això era fa un temps. Un tema de factors de temps, fantàstic. Bé, moltes gràcies per convidar-me a Democràcia Activa per organitzar aquest tipus d'actes. La cosa comença polèmica. Jo crec que... Està bé. Jo primer vull fer un exercici d'humilitat perquè jo sóc gerent i em començo a ocupar del 22 arroba a l'Ajuntament des del mes de juliol passat i per tant no tinc una perspectiva llarga de la qüestió. Però de vegades la perspectiva del que arriba i veu de fora algunes coses també pot ser útil i jo intentaré, ja et dic humilment, aportar la meva visió. Jo crec que Josep ha començat fent una comparació pertinent entre el que hi havia i el que el 22 arroba fet i jo crec que, personalment, crec que amb la comparació guanya el que hi ha respecte al que hi havia i l'Ivan ha fet una comparació entre el que hi ha i el que hi hauria d'haver. I possiblement sí que és veritat que davant la visió del que podria ser una integració tant dels interessos de ciutat com de barri, doncs en el 22 arroba hi ha molt encara per millorar. De tota manera, jo voldria posar l'èmfasi per parlar del clúster primer en el lideratge públic. És molt important per mi que el 22 arroba és un exercici de lideratge públic en curs i no acabat. I que també en el moment en què comença aquest lideratge públic sobre la ciutat i l'economia s'exerceix, es posa en marxa a partir dels conceptes dominants en aquell moment. I el clúster era vist com una oportunitat per fer ciutat, a la vegada que per crear riquesa, que possiblement podríem dir que el lideratge públic que s'ha de fer 20 anys després és una mica diferent. De fet, parèntesis, jo sempre he dubtat que l'administració sigui capaç de trobar el sector adequat de futur. L'administració sempre, crec que ho va endevinar en algun dels clústers més que dels altres, però que l'administració sigui capaç de saber què és el que convé, doncs potser és millor anar a promoure l'activitat econòmica d'una forma una mica més horitzontal. Per tant, la idea de coneixement, la idea de sostenibilitat, la idea d'economia verda, la idea d'indústries creatives, són conceptes més oberts que permeten a la societat fer emergir allò que convé fer i el lideratge públic s'ha d'exercir a partir de la idea del que el Litros Arroba ha teoritzat com l'hèlix, no? que era la universitat, l'empresa i l'administració han d'anar units. Ara s'hi afegeix l'altra pala de l'hèlix, que seria la ciutadania, que veritablement en aquests processos de creació de ciutat des del punt de vista de promoció econòmica doncs s'ha menys tingut i que convé que li posem, que l'afegim i no com una pota secundària, sinó com principal, perquè ja sabem que no es pot fer ciutat i el 22 arroba no mira només el barri, mira a ciutat i al món, però convé fer-ho sense trepitjar el barri i la gent. No? Llavors jo penso que aquest és el context en el què el clúster queda una mica superat com a concepte i haurien d'anar més aviat a idees com aquestes, indústries creatives, economia verda, que són coses que poden estimular la creativitat. Jo només diria una cosa. Sí, doncs mira, tinc en mig minut més suficient. Quan llegeixes la visió del 22 arroba, i jo posaria aquí damunt la paraula del mix productiu i habitacional, diguem-ne, població que viu on també es produeix, estem parlant d'una ambició molt important. És una cosa que hem teoritzat, però que a molt pocs llocs s'ha intentat posar a la pràctica. És a dir, vèncer l'especialització funcional de les nostres ciutats, que separa la feina, perquè és bruta, perquè és contaminant, perquè és insana, d'on vivim, que al final acabem amb ciutats dormitori. Això s'ha teoritzat molt, però s'ha posat poc a la pràctica. Per tant, jo acabaria sent crític en com s'ha de liderar aquest projecte, sent crític, diguem-ne, sent exigent en com hem de reinventar com liderar aquest projecte, jo posaria però per davant que la idea d'unir
població i activitat és molt sana, que aquest mix hauria de ser un exemple, no només el 22 arroba, sinó que l'hauríem d'exportar. I de fet, si em queda un segon, el 22 arroba rep visites de tot el món per veure què s'ha fet aquí i rep poques visites del reste de Catalunya. No sé si els de Granollers venen a veure què és el 22 arroba. Doncs, ostres, o a Barcelona, potser hauríem de pensar amb aquesta idea de que si la indústria l'hem de treure d'on vivim, mala cosa, alguna cosa no funciona. Clar, el coneixement era fàcil, perquè eren ja activitats que ja partíem de la idea de que no molestarien el que viu, no? Però és que això ha de ser tota l'activitat productiva. Hem d'incorporar l'activitat productiva a la ciutat, perquè això és una garantia de que l'activitat productiva no és insana o antiambiental. Jo crec que per mi sí que és útil el concepte i l'estratègia de clúster en sentit de crear xarxes econòmiques de producció. El que pense és que el 22 arroba va apostar per una sèrie de clústers, però no només per una sèrie de clústers, per un determinat model econòmic, que és un model econòmic que per mi que crec que no és el més innovador, que és un model econòmic que associa la innovació econòmica sobretot a les grans empreses, no? I a qui més ha fet profit o qui més ha arribat el 22 arroba han segut pues, a un determinat model econòmic de gran concentració de capital, no? En lloc d'un model econòmic pues, més lligat al que seria l'economia social, l'economia social més amb un enraïment molt més local, no? En aquest sentit, jo crec que si l'apropament és molt bé, clústers, però clústers amb un model econòmic innovador. I en aquest sentit, amb un model econòmic que aposte, i crec que ara per repensar el 22 arroba podríem veure com el 22 arroba podria ser una manera de desenvolupar àrees d'activitat a partir d'un model econòmic d'innovació social, no? I aquí crec que qüestionar una mica aquesta idea que són les grans, primer que és la indústria armamentística, després que són les grans empreses les que porten innovació a l'economia i repensar aquest model i pensar que molta de la innovació prové de la innovació social i de la creativitat social, no? I aquí vull cridar el dilluns passat estava a Lisboa amb una conferència internacional que va organitzar la Comissió Europea en què va intervenir Juncker, i no és que Juncker sigui un referent de les polítiques socials, però davant de la crisi que es troba el projecte europeu i la Unió Europea, l'aposta de Juncker en aquests moments és dir fa falta un pilar social per Europa, perquè si no se mos desmunta el projecte polític, no? I se mos desmunta tota l'arquitectura de la Comissió Europea. I aquí l'element de donar la importància central a la innovació social com a pilar central i fent referiment a l'economia social com una de les referents en innovació social per fer sostenible socialment el projecte europeu, no? I quan n'hi ha fins i tot diguem, referents com actors com Juncker fent aquest tipus de lectures de la situació actual, potser en el 22 arroba, per molts altres motius també, per totes les evidències que n'hi ha de que un models més socials amb un impacte més local que creen valor social, no només valor econòmic, potser és més beneficiós, no? En aquest sentit, a mi m'agradaria portar sota la taula l'economia col·laborativa com a model en què pensar això des d'un punt de vista com a un nou clúster d'activitat que està present al 22 arroba i que està present a Poblenou i que possiblement i al districte que possiblement seria interessant en la nova etapa del 22 arroba incorporar-lo, no? Com un àmbit. I també perquè pensant el 22 arroba podem veure com no només es tracta de triar un clúster, sinó dins del clúster criar quin model econòmic, no? I aquí m'agradaria voldria ficar, tenia unes slides? M'agradaria
bueno, presentar l'economia col·laborativa com una economia basada en la producció col·laborativa recolzada a través d'una plataforma digital, però n'hi ha molta economia col·laborativa i la necessitat de diferenciar entre models d'economia col·laborativa. No? I en aquest sentit, a la UOC hem desenvolupat un instrument que ens ajuda a diferenciar entre models i que potser podria ser també un ajust d'aquest aquest instrument podria també aplicar-se per repensar quin tipus de models econòmics es poden desenvolupar aquí al 922 arroba. I aquí quan bueno, l'economia col·laborativa s'està expandint, aquestes tot, són 34 àrees d'activitat en què ell és present, no? com una àrea de una modalitat de producció recolzada per plataformes digitals que és molt ubiqua perquè es dona tant per producció física com per producció d'àmbits immaterials i digital. I aquest és l'instrument que nosaltres hem desenvolupat per poder diferenciar models econòmics dins de l'economia col·laborativa, mirant coses, àmbits que tenen a veure amb la governança de l'activitat econòmica, el model econòmic i en quina mesura preval i va acompanyat d'aquesta governança de la comunitat que genera el valor, elements de quina és la política tecnològica i de coneixement, perquè hem parlat molt de que el 22 arroba buscava clústers de coneixement, però quin coneixement? Coneixement obert? Coneixement privatiu? Modalitats de coneixement extraccionistes? Vull dir, ahir també tenim que pensar quin models de coneixement estem recolzant amb el nou 22 arroba. No? I per últim, un altre element és promoure els models que siguin responsables socialment. Que no generen major desigualtat de gènere, que no discriminen a sectors de particularment subjectes a la discriminació social, que no tinguin un impacte mediambiental negatiu i que siguin responsables damunt de les externalitats que generen. No? En aquest sentit, respecte si apliquem aquesta estrela de qualitats d'un model econòmic al cas de l'economia col·laborativa, veiem que el model de basat en el procomú obert, que seria el cas de la Wikipedia o la comunitat o la Fundació Goteo, és molt diferent que el model d'economia col·laborativa d'Uber i Airbnb o el model més recent de cooperativisme de plataforma, que són plataformes que són propietat dels membres que interactuen a través de la plataforma. No? Són molt diferents del punt de vista de la governança i el model econòmic, mentre que el model procomú i el model de cooperativisme de plataforma, les comunitats que generen valor i que estan arrelades al territori no perden control del valor que generen, mentre que el model d'Airbnb o Uber és un model fortament extraccionista de valor. També tenen una política de coneixement molt diferent, el model procomú en seguida cau. El model procomú i el model de cooperativisme de plataforma recolza la idea de coneixement obert i el coneixement obert és central per la innovació i la creativitat. Això està demostrat científicament i les comunitats científiques són una mostra d'això. I també respecte als impactes i la responsabilitat social davant de les externalitats, el model de coneixement de procomú i de cooperativisme de plataforma té molt, no només impacte econòmic, també impacte social i és molt més responsable respecte a les externalitats que genera en el cas d'Airbnb, per exemple, amb forts problemes de generant problemes d'habitatge o així. No? Llavors crec que no només es tractaria de pensar en quins clústers, quines temàtiques, sinó quin model econòmic, i aquest podria ser potser un instrument per repensar-ho. Bueno, moltes gràcies per... Ui. Hola. Bueno, moltes gràcies per les vostres intervencions. Fins ara hem xerrat una mica sobre els clústers i la funció que sí o no desenvolupen o què haurien de desenvolupar, però el 22 arroba hi conviu no només els clústers, sinó que tenint en compte que el 60% o més del 60% del territori que afectava el 22 arroba no s'ha arribat a construir, en aquest ecosistema hi viuen tallers, coworkings, makers, que al final totes aquestes activitats econòmiques es mouen al marge de la resta, llavors tot això crea com una espècie de, si no conflictes o diferències.
D'entrada, totes aquestes activitats econòmiques funcionen sense llicència. Després, l'Associació d'Empreses del 22 Arroba Network es queixava de que el preu del lloguer de les oficines de nova construcció era 4 vegades més car que el preu del lloguer, diguem, dels immobles antics. Tot això per una banda, i després per l'altra banda ha sortit com a necessitat o com a reclam per part del veïnat d'aquesta zona de la falta d'un teixit comercial de proximitat. Perquè el problema o una de les característiques d'aquestes empreses és que s'instal·len en els edificis superiors. Per tant, les plantes baixes queden desertes i el territori queda mancat d'una xarxa de comerç pròxima. Aleshores, m'agradaria una mica que en aquest sentit els quatre poguéssiu aportar algunes propostes que desencallessin o que fessin canviar aquesta situació a curt o a llarg termini. Comença tu. La ciutat és un àmbit, és un entorn de transformació permanent, no? Però el 22 arroba és un entorn de transformació més ràpid que l'habitual en el teixit urbà. De fet, però, és un procés i s'ha de veure com un procés. Algunes d'aquestes coses que tu has dit, els coworkings, els àmbits on hi ha makers que s'instal·len, són fruit d'aquesta transformació en què conviuen noves realitats, realitats antigues, de vegades buides, com deien, no? Sol no transformat, on el cost és baix i apareixen aquestes oportunitats irregulars, de vegades, o de vegades regulars, però que necessiten un tipus de realitat econòmica que ho afavoreixi, no? Igual passa, però jo crec que la clau en aquest sentit és que el 22 arroba i en realitat tot el procés urbanístic és una potestat que té l'Ajuntament, l'administració que és capaç de tenir l'ordenació del territori, de segmentar el mercat del sòl. El mercat del sòl, si funcionés lliurement, donaria l'acumulació en funció del valor afegit per metro quadrat. I si el valor afegit per metro quadrat en algun lloc que es produeixen, diguéssim, avantatges és molt alt, és impossible que hi convisquin una sèrie d'activitats que han de conviure juntes perquè la vida sigui, la vida sigui més agradable, més sostenible, etc. Llavors és molt difícil que hi hagi una empresa d'alt valor afegit disposada a pagar el metro quadrat de construcció, inversió, etc. alt, amb una botiga de barri i amb una vivenda, un habitatge assequible a la gent humil. Per tant, aquí és on l'administració juga amb la planificació urbanística per dividir el preu del metro quadrat. I potser el 22 arroba una cosa que s'ha après en aquests 17 anys, que deies tu que s'ha transformat un terç, no? Per tant, en aquest ritme necessitaríem 50 anys per veure el 22 arroba, i són molts. Ens interessa no només l'objectiu, ens interessa el durant, no? Doncs potser hem d'augmentar aquesta segmentació del mercat, perquè ja s'ha afavorit aquestes indústries del coneixement o aquests clústers i determinades activitats d'alt valor afegit que poden invertir, que se'ls ha donat un aprofitament urbanístic important perquè facin inversions que fan que el valor del metro quadrat sigui molt alt. Ho dic així perquè s'entengui senzillament, no? Però hem de fer alguna cosa també, i de fet ja ha previst habitatge de promoció, no? Habitatge protegit, de promoció pública, i potser hauríem de preveure instruments urbanístics. Ara a Ciutat Vella han començat a parlar de les plantes baixes com un objectiu important, perquè per viure necessites també comerç de proximitat. Llavors potser hem d'intervenir més finament amb l'urbanisme perquè el preu del metro quadrat sigui diferent en sectors diferents, entrelligats, i crear aquest ecosistema, perquè un ecosistema necessita sòl de diferent riquesa, eh? No pot ser només un sòl uniforme. Això val per la selva i val per la ciutat, eh? Hi ha d'haver més humus i menys calç perquè diferents plantes floreixin. Necessitem valors diferents del sòl perquè convisquin activitats productives i habitacionals de diferent tipus. I això és una... Penso que això és molt important, que no ho perdem de vista. I hem d'anar afinant el que hem après, perquè la política urbanística està a la base de la política tant econòmica com residencial. Maia?
Bueno, jo en primer voldria posar en valor el moviment Maker. I primer destacar, no? Aquí vam fer un mapeig d'iniciatives d'innovació digital a la ciutat i de fet a Poblenou, amb una lògica de coneixement obert i prosocials. No? De fet, a Poblenou n'hi ha una presència molt superior que altres àmbits de Barcelona. No? Vam identificar fins a 93 iniciatives i empreses aquí a aquest territori. Llavors, vull ficar en valor el moviment Maker, d'una banda, pel seu impacte econòmic, per el seu impacte social, però també perquè és una via de transformació de la ciutat cap a un model sostenible d'un punt de vista mediambiental, que és una necessitat urgent que té la ciutat. Una transformació de sostenibilitat mediambiental i també una via de transformació cap a un model més sostenible del punt de vista social. No? El moviment Maker es basa en la idea de producció local, tant d'àmbits com l'alimentació, energia o productes, producció local, quilòmetre zero, en el sentit de tot el que s'hagi de produir que siga de proximitat, però amb una forta compartició d'idees a nivell global a través de les noves tecnologies. O sigui, que és un model molt obert, però en termes d'intercanvi global però i d'intercanvi de coneixement, basat en la idea de coneixement obert, però molt arrelat i molt sostenible en la producció local. Com deia, Poblenou ha sigut un àmbit, un territori molt ric de creativitat i d'innovació social en aquest sentit, a partir del moviment Maker, però ha sigut una innovació socioeconòmica que ha estat ha caigut no sé com es diu en català, a pesar, tot i el 22 arroba. O sigui, si mirem en quina mesura els espais del 22 a l'Arroba han sigut espais que han servit per a aquest moviment ha estat fora d'aquests espais. Està en altres tipus d'espais que no s'han basat en la intervenció del 22 arroba, no? Sinó que el moviment Maker i l'economia Maker a Poblenou, un moviment que és referent i que ha rebut premis a nivell internacional, ha passat a pesar d'un context advers regulatori que va generar el 22 arroba, no? A través del problema d'accés als lloguers o a partir de no rebre tota una sèrie d'estímuls que podia rebre. No? I en aquest sentit jo crec que l'administració hauria de fer un exercici d'humilitat davant de que un entramat de teixit econòmic siga capaç de desenvolupar-se, tot i que el fet de que ha estat ignorat per molts anys per l'administració i que no ha estat recolzat. No? I crec que fa falta reconèixer el valor d'aquest teixit econòmic i d'innovació, i també fa falta innovació en la pròpia manera de repensar el 22 arroba i la pròpia manera de desenvolupar polítiques en aquest àmbit per poder-se ajustar millor a la situació. En aquest sentit, el passat 25 d'abril es va fer una primera sessió de cocreació de polítiques que va impulsar el Comissionat d'Innovació Digital, tractant de apropar-se a aquest moviment i identificar polítiques que li puguen ser favorables. I el proper 13 de desembre, en ROC 35, també n'hi haurà un Matí Maker en el que serà una nova trobada en aquest sentit. No? I trobo que en termes d'espai seria important que els espais no transformats continuessin ser accessibles per el moviment Maker, que els espais 22 arroba es redissenyen de manera que siguin accessibles per l'economia Maker, que l'equipament que nous espais de col·laboració público-privada o nous espais d'innovació al barri, i aquí crec que Anna Major, que està a la sala, pot donar més referències en aquest sentit, seria important que en aquest repensar el 22 arroba també sigui favorable i no desfavorable a l'economia Maker. Favorir també una major interacció d'aquesta comunitat amb el teixit de recerca, crec que també seria un element important, i per últim, afavorir la sostenibilitat del sistema
financera d'aquest tipologies d'economia, explorant noves vies d'accés a finançament. No? I en aquest sentit, jo crec que el repensar el 22 arroba també tindria que inferir respecte a la dimensió financera i d'una manera més central. A mi m'agrada molt que posis l'exemple del moviment Maker, perquè en relació amb el que discutíem abans de si era convenient l'especialització productiva del territori o temàtica, jo crec que el moviment Maker aporta un tipus de producció al territori que no s'identifica tant per la seva especialització productiva, sinó per la forma de fer. Aleshores, jo crec que aquesta diferenciació és important, perquè l'especialització productiva genera rendes diferencials al sòl. I en canvi, articular productivament el territori amb una visió compartida, amb unes maneres de fer, aporta aquesta diversitat econòmica del que jo crec que hem de defensar. No? Nosaltres, per exemple, aquest any a Coopolis, a l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, hem constituït 27 cooperatives i totes són diferents, de diferents sectors d'activitat. Evidentment, en una societat terciaritzada, el món dels serveis també pesa, però, per exemple, estem constituint cooperatives de distribució de peix local produït a Barcelona. És a dir, la població barcelonina, quan emprèn, quan veu quines necessitats econòmiques té, veu les seves habilitats, veu el seu bagatge, veu les necessitats del seu entorn, genera tot tipus d'empreses. No s'especialitza en un àmbit concret, amb la biomedicina. No hem creat 27 empreses de biomedicina. Hem creat serveis a les empreses, una fusteria, distribució de peix... Hem creat el que necessita la ciutat, que és una economia diversificada. D'acord? Aleshores, jo crec que el que neix des del territori és aquesta economia diversificada i el que és interessant és veure com podem posar en comú aquestes maneres de fer que tenen una responsabilitat territorial i que tenen una sensibilitat social, que volen crear ocupació, que volen que els beneficis es queden al territori, que volen crear ocupació digna, que volen crear una ocupació amb sentit, que volen crear també una cohesió social, que no és només una valorització privada del capital, perquè sí, sinó que volen contribuir al desenvolupament, a l'enfortiment socioeconòmic local de la seva ciutat d'una forma doncs, digna i plena. No? En aquest sentit, crec que hi ha altres models que, per exemple, a França o a Itàlia estan tirant amb una força, jo crec, rellevant. Per exemple, a França estan impulsant tots els pols territorials de cooperació econòmica. No són els pols d'especialització productiva del territori que planteja el 22 arroba, sinó que són pols territorials de cooperació econòmica d'empreses que mancomunen la seva activitat, tenen una relació forta amb l'administració, amb els centres d'investigació, però es dediquen a aquelles activitats que el territori necessita. Ecoactivitats, sobretot, economia circular, sobretot, serveis a les persones, sobretot, i els pols territorials de cooperació econòmica, que n'hi ha uns 150 mateix, ara a França constituïts des del 2014, que és quan es regulen per la Llei d'Economia Social i Solidària Francesa, bàsicament estan articulant el territori, l'economia local, amb una mirada estratègica, amb un desenvolupament sostenible, amb un desenvolupament econòmic que aporta riquesa al territori. Jo crec que ens hauríem d'emmirallar en aquestes experiències d'innovació que s'estan fent a França o en les experiències molt més consolidades d'Itàlia, com és tot el tema dels consorcis cooperatius italians, que hi ha 1.900 consorcis cooperatius a Itàlia, que agrupen tot de cooperatives de l'àmbit més social, però que permeten no un lliure mercat cooperatiu, per entendre'n, sinó que entre elles s'agrupen, mancomunen serveis, mancomunen formació, detecten innovacions de coneixement organitzatives, les sistematitzen i les tornen al territori i concerten amb l'administració pel bé comú. D'acord? I això també es dona en el terreny dels serveis de les persones, en l'agroecologia, en la inserció social, en la petita producció. I aquí, què posa en comú aquestes iniciatives? El sector d'activitat, una mica, però sobretot la manera de fer. I jo crec que aquesta reflexió de desplaçar l'especialització productiva del territori cap a posar en valor formes de fer, maneres de fer, que els makers, jo crec que els makers, jo crec que l'accent el posen que tornen a fer, però fan en la fusta, fan en el disseny, fan en els monopatins, fan en una economia diversificada. El que passa és que la manera de fer, jo crec que és la reapropiació, diguéssim, és potser un artesanat 4.0, no?, que utilitza eines potents, tecnològiques potents, però l'accent està en relocalitzar l'activitat productiva. No? Jo crec que aquests exemples, tant locals com a nivell europeu,
doncs poden ser nous horitzons de desenvolupament econòmic. Que el territori no sigui un recurs productiu, sinó que sigui un subjecte actiu de desenvolupament. Bueno, de fet, estem aquí per compartir i de fet el debat és obert. Jo, com vinc de la universitat, tots tenim llibertat de càtedra i tots necessitem tenir elements de discerniment, no? I segurament quan fem referències són oportunes, però segurament hi ha més referències, no? Primer de tot, fem 500 anys enrere. Ho dic perquè dona la sensació que el poble nou estava aquí produint tèxtil com si hagués estat tota la vida fent. Hi ha una erupció tecnològica, a partir d'aquí s'adopta una tecnologia, que és la màquina de vapor, i comença a implantar-se gent que era un camp, això. Per tant, les tecnologies fan canvis en la transformació urbana, en la transformació econòmica i en la transformació social. I el factor clau és entendre en cada moment la tecnologia que t'està posant, perquè està clar que totes les fàbriques que hi ven aquí estava gent traient, bueno, recordeu l'efecte de fa un segle, segle i mig, de gent trencant màquines perquè estaven traient llocs de treball, perquè estaven canviant les formes productives i de més. Què vull dir amb això? Que qualsevol canvi tecnològic significa un canvi de model urbà, econòmic i social, ús del sol, un econòmic i social. Per què manifesto això? Perquè quan estem fent el pas al 22@, estem enmig d'un canvi tecnològic substancial, que és l'ús de les TIC. Ara l'estem vivint al 100%. Jo crec que l'encert hiperoportú va ser fa 15 anys entendre que la digitalització era un dels punts claus del canvi. Canvi amb la forma d'ordenar el territori, però sobretot de desenvolupament econòmic i desenvolupament social. Per què insisteixo en això o vull manifestar això? Perquè tot aquest canvi social del 22@, d'un poble nou que deia estem canviant, és que hi havia obsolescència funcional. Les fàbriques estaven buides. Ho dic per ara. Un cop s'actua cap aquí, el model clúster. El model clúster, que al final és un tema de conaglomeració, no és que l'inventi, bueno, Becatini amb el seu moment fa, però és que a la mitjana hi havia el carrer dels Pallers i el carrer de les Sabates, el carrer... Per tant, la concentració d'un conjunt d'agents que es complementen per tal de tenir més competitivitat, bé sigui perquè converteixen territori, proveïdors o mercats, no és que ho inventi el mentre roba, clúster. El clúster ho sofistica una mica més. I aquí és quan començo a entendre un canvi substancial. És local o global, això? És que encara tenim dubtes que aquesta tensió local i global és clara i efectiva, és que ja s'ha acabat lo local i s'ha acabat lo global, és que tot és el mateix. I els ciutadans lliures són ciutadans globals que desitgen viure a Barcelona perquè volen viure a Barcelona i volen treballar des de Barcelona amb tu i potser amb una persona que està a Buenos Aires compartint un disseny. Aquest element també fa que al meu entendre és un canvi substancial a l'hora de dir estem transformant una realitat però estem incorporant una altra. 22@, des del seu origen, va ser d'inclusió. Inclusió, ho dic perquè les escoles que van treballar des del primer moment, les vocacions científico-tecnològiques, les vocacions emprenedores, les vocacions de treball amb la lògica global van estar incorporades. Per què? Per evitar justament l'exclusió. I ho dic perquè això ja ho sabem del Silicon Valley, que no funciona el Silicon Valley, que només hi ha la flight class que arriba de fer un màster a Berkeley i després treballen i no hi ha ascensor social. Ara, i ara ho dic perquè, per què manifesto aquest tipus de coses? Com veieu, parlo no només amb molta matització, vaig estar 8 anys al 22@, conec cadascuna de les decisions que vam fer i per què es van fer. Això no vol dir que coses amb el camí, fantàstic el que estaves plantejant, però això és possible perquè estem posant tot al núvol. La digitalització ens permet co-crear en gran mesura i aquestes mesures de Wikipedia i de més faran que hi hagin nous models econòmics. I tant! Però gràcies a entendre que la tecnologia ens està canviant en gran mesura les formes d'interrelacionar. I el que tu molt bé deies és que estaràs aquí i potser estàs compartint un disseny amb no sé qui o estàs co-creant amb no sé qui altre. Això ens dona una gran oportunitat de poder entendre que el 22@ és una història evolutiva, es van dissenyar 5 clústers en gran mesura perquè hi havia elements específics, locals i globals, perquè el que és ben cert és que si no hi ha una concentració específica és molt difícil que potser hi hagi una solució de medicina o una solució tecnològica, és a dir, que les lògiques locals són interessants per resoldre reptes locals, però en certs moments necessites una massa crítica d'investigadors per poder resoldre una història molt més impactant. Amb això, el que vull manifestar és que l'especialització intel·ligent, que al final és el que ha de decidir un territori, en què s'especialitza, quines tecnologies i quins sectors vol abordar, és una decisió col·lectiva. Segurament aquí
Ah, no és una decisió col·lectiva. Prefereixes que sigui una decisió unilateral d'algú? No, no, que en realitat no ha estat col·lectiva. No, quan dic decisió col·lectiva. Llavors, el que t'estic dient, decisió col·lectiva, no estic dient que fos una decisió col·lectiva en aquell moment, eh? El que sí que és ben cert és que el model francès que estàs dient de model cooperatiu es complementa amb dos models més. És el pols de competència i el pols de competitivitat. És que m'estàs parlant només d'un model i te n'oblides dels altres dos, que també hi ha hagut política pública. Concentració de grans clústers de referència energètica, concentració de grans clústers de tecnologia i per altra banda, d'implementació. Per tant, què vull dir amb tot el que estic traslladant? Que el 22 de març es van prendre decisions fa 15 anys, amb un sòl que no era de l'Ajuntament, amb un ús del sòl que, com no era de l'Ajuntament, havia d'incentivar altres usos, que es va incorporar el 10% de vivenda social que no era per vivenda social. Per tant, hi van haver decisions públiques per tal de promoure una equiparació. Segurament no era l'encertat o no, ho veiem ara, però en qualsevol cas el que vull manifestar és que es van prendre amb una decisió sobre la visió de que la tecnologia transformaria en gran mesura els usos de l'espai. Per últim, amb l'apartat, sí, per acabar, Vindisorba va incorporar un element que potser no és prou conegut, que és que l'ús local era un aprenentatge local per escalar globalment. És a dir, la lògica de Living Lab, la lògica de permetre que s'innovés el territori, no s'inventa ara, fa temps que s'ha inventat. Es va permetre que el territori sigui un espai d'aprenentatge. Això és innovació també, i això no és globalització o capitalisme, això és que tu, quan innoves, has de permetre que aquella innovació tingui algú amb el que validar. Per tant, dir que el 22 d'Europa és un moviment macrocapitalista, globalitzat i demés, significa que, bueno, ho dic perquè sóc un home viatjat, en cap moment m'havien manifestat... Tots viatgem avui en dia. Sí, sí, no, quan dic un home viatjat... No passa res si t'agrada el capitalisme, no t'has desocupat, no, no, pensa-ho, no passa res. No, no, però és que no... no, no, és que... A mi no m'agrada, ja està. Però si no, és que el que vull manifestar és que en cap dels moments que nosaltres vam manifestar el desenvolupament econòmic de persones que poguessin treballar local i globalment, per tant, la llibertat de poder decidir on tu treballaves i, per tant, que la teva cadena de valors fos global, fer una cadena de valors global és capitalisme? Jo només defenso la memòria de la gent que va haver de marxar al Poblenou, els exiliats al Poblenou. Els coneixes? Els honres? Jo sí. Està. Em permets introduir el concepte de gentrificació? Això... Sí, això pot ser molt ampli, el debat pot ser llarguíssim. No, és que crec que és pertinent, que clar... Però una cosa, fem una qüestió. Com veig que és que crea polèmica, si us sembla... No, està bé la polèmica, eh? Com, perquè així anem aclarint missatges. Com hi ha totes unes preguntes, val, i s'han d'abordar diversos temes, si us sembla fem un minut perquè cadascú pugui fer les aportacions respecte a aquest tema, que sembla que tots hi teniu inquietuds. Aleshores, fem un minut per cadascú i després abordem el següent, em sembla? Sí, sí. Doncs endavant. Començo jo? Començo. No, jo l'aprofitaré per parlar de gentrificació, perquè crec que és un concepte rellevant. La gentrificació de l'inici d'aquest 22 arroba va ser petita, entre altres coses perquè hi havia molt poca gent. Aquests veïns que tu dius que hem d'honrar, estic segur que els hem d'honrar, però eren pocs, perquè hi havia molt d'espai buit i molt d'espai decadent, és a dir, amb veïns que volien marxar alguns, no? Perquè la ciutat allà no els donava la qualitat de vida. Per tant, la gentrificació no va ser un problema en origen. Però ara que parlem dels makers, pot passar que si seguim el 22 arroba pel camí que porta i no som capaços de reflexionar-lo i readaptar-lo, vegem la nova gentrificació de tota aquesta població que s'ha instal·lat en el barri aprofitant el procés de transformació, aprofitant que hi ha zones típicament 22 arroba, puc ser fins i tot a nivell visual, no? Quan veus el skyline del 22 arroba, excessivament 22 arroba, no? I en canvi hi ha altres zones que han permès la instal·lació d'activitats creatives, artesanals, prop, que, i també de negocis de proximitat i de petit valor afegit, que estan en risc de ser expulsats si el 22 arroba no sap transformar-se per adaptar i acollir una nova identitat de barri, que efectivament està en construcció, no està acabada, i això és el que volia. Sí, jo reforçar aquesta reflexió de gentrificació no només del veïnat, que pugui haver
hagut en aquell moment i que es podria donar ara amb una nova, amb un nou 22 arroba sense repensar les externalitats que va generar i els mals impactes que va generar i tractar de desenvolupar un nou 22 arroba que considere també aquests elements i que vagi acompanyat amb una sèrie de mesures que asseguren que això no es torni a repetir, no? Però no només una gentrificació de veïns, sinó també una gentrificació creativa, en el sentit de que va haver-hi una sèrie d'artesans i creadors que van haver-hi de marxar. I això ha passat. Llavors, com fem ara perquè això no passi, no? I a mi em fa l'efecte que també n'hi ha una altra cosa, que és que ara han passat 16 anys i ara com repeteixo el que deia abans, o sigui, ara el model econòmic és insostenible políticament també. Llavors, si no repensem cap a una aposta major d'un model econòmic que tinga, que no genere uns impactes socials tan insostenibles, encara és més... ens trobarem encara amb més problemàtiques. No? Llavors jo crec que una de les condicions essencials és la regulació del preu del lloguer. Sense la regulació del preu del lloguer, un nou 22 arroba podria ser perniciós, sense fer-se responsable dels quins impactes podria tindre amb això. Crec que s'hauria de regular particularment els abusos de les immobiliàries, en què el 90% de les immobiliàries fan activitat abusiva. Aquí la dinàmica col·laborativa podria donar solucions també, de crear un rating entre les immobiliàries o crear també sistemes de desintermediació de les immobiliàries per la poder accedir al lloguer o poder accedir a les petites als espais de baixos. No? També vull dir que jo formo part de la UOC i la UOC va marxar perquè el preu de lloguer que tenien que pagar al Mediatic era insostenible i van marxar a Castelldefels. I la UOC no és precisament un petit artesà. No, simplement, de la gentrificació hi ha tres nivells. La gentrificació social no només es va evitar, hi havia habitatge explícit. La gentrificació de l'àmbit del talent, les escoles que vam incorporar en tot el procés, i és que no vull sentir-me en una lògica, és que aquest tema estava al damunt de la taula. No és que digués, ah, no passa res. Es van actuar i es va treballar amb totes les escoles per assegurar que el talent, per tant, el coneixement seria el que faria lliure la gent, és a dir, el coneixement. En aquest sentit, l'educació per nosaltres era un element clau, i crec que és un element clau, i és la recomanació que faig a qualsevol districte que es fa pel món, que sense el talent, sense el coneixement, sense les persones, no es desenvolupa districte. Ara, aquesta gentrificació amb l'habitatge és un element que aquí coincideixo totalment. L'habitatge està, bueno, tenim la mirada del turisme i la mirada dels inversors internacionals, que òbviament qualsevol regulació que vagi cap aquí, millor que millor, perquè òbviament l'expulsió amb l'habitatge, en quant a lògiques econòmiques que surten del dia a dia, s'ha de regular. Bueno, deixem el tema aquest i que es podria allargar-se in eternum. I passem a un altre també una miqueta polèmic, el tema del turisme. Aleshores, diguem que la clàusula urbanística que vinculava la tecnologia va fer que entressin dins del 22 arroba o es localitzessin a empreses o hoteleres. Aleshores, segons les dades de la taula Eix Pere IV, diguem que del territori que es va transformar i construir, una quarta part pertany al sector hoteler. Aleshores, tenint en compte això i llavors també tenint en compte que segons l'últim baròmetre semestral de la ciutat de Barcelona va sortir per primera vegada que el turisme era el problema que afectava o que els barcelonins creien que era el problema més important. Per primera vegada estava a la primera posició, per damunt d'altres problemes com l'atur, que normalment havia ocupat els primers llocs. Llavors, també a nivell de districte ha sortit la plataforma Ens Plantem, que el que pretén és demanar un altre model turístic que sigui molt menys massificat. Aleshores, tenint en compte que el turisme és un problema tant al districte com a la ciutat de Barcelona, quina és la vostra valoració i de quina manera creieu que s'hauria d'abordar la situació? Aleshores,
Ah, per cert, abans també se m'ha oblidat disculpar per avançar a l'Ivan, que haurà de marxar a les 8. Aleshores, no sé si vols ser el primer en parlar, perquè s'acosta. Bé, jo crec que es pot aportar poc al debat turístic ja d'aquesta ciutat. Sí que en la teoria o en la pràctica de la localització econòmica, el clúster és una forma de localització econòmica doncs, que s'està utilitzant a nivell doncs, global, però hi ha una altra forma molt més convencional i més històrica que són les regions d'enclavament. Les regions d'enclavament. Una regió d'enclavament, perquè és una idea, és la Banana Fruits Company, arribant a Colòmbia als anys 1920, creant un impacte territorial molt fort, transformant la composició productiva i territorial del territori, transformant el mercat de treball local, externalitzant totes les nocivitats mediambientals i socials i destruint la pròpia capacitat de l'entorn de generar una cadena de valor local. Aleshores, jo simplement poso aquest exemple, que és la Banana Fruit Company, o l'Anglo-Gold Ashanti, o el carbó, o el coltan, o totes les empreses globals que estan extraient valor d'allò local per tal de fer una política extractiva i introduir aquest valor al mercat financer global, i jo em pregunto si l'empresa, la indústria turística a Barcelona no és una política d'enclavament, si no és una regió d'enclavament global en un entorn local, perquè el que està fent la indústria turística a Barcelona precisament és extreure riquesa de l'entorn local, la història de Barcelona, la cultura de Barcelona, l'hem feta entre tots i totes, en canvi el valor que s'està produint s'extreu i es dirigeix al mercat financer global, es precaritza la població local. És penós, però la major ocupació que es va fer en aquesta ciutat va ser vinculada al sector serveis, vinculada a la indústria turística, que és la més precaritzada l'any passat. Especialitza productivament el territori, és a dir, que tota l'activitat econòmica es transforma i es reorienta cap a l'activitat d'enclavament, les bugaderies, el lloguer de maletes, les bicicletes, els rickshaws, els manters fins i tot. No? És a dir, es genera una altra economia que substitueix l'economia local i destrueix la cadena de valor local. I totes les nocivitats, a més, són externalitzades. És a dir, que la indústria dels creuers no assumeix la seva contaminació, que la indústria dels hotels no assumeix els impactes socials, mediambientals i de precarietat que genera. I per tant, jo crec que hem de començar a entendre que aquesta metàfora de la regió d'enclavament, que ens semblava que era una cosa molt de tercer mundista, no? D'arribar a un territori, desforestar-lo, desballestar-lo, les mineres, les bananeres, les empreses de l'or a l'Àfrica, els diamants, el coltan, doncs em sap greu, però la indústria turística global està fent el mateix amb la nostra estimada ciutat. A partir d'aquí, les mesures, jo crec que aquí doncs, ja s'han anat produint en els últims anys, s'està parlant del decreixement turístic, s'està parlant d'intentar dignificar les condicions de treball de les treballadores, de les Kellys que treballen a la indústria turística, s'està parlant d'intentar dignificar la vida d'aquests actors d'activitat com els manters que estan al voltant també de la indústria turística de forma informal, s'està parlant també doncs, de plans urbanístics que limitin, que controlin doncs, l'activitat turística. Jo crec que hauríem de posar accent en què la visió del govern anterior de descentralitzar el turisme a Barcelona ha generat un impacte doncs, multiplicat a barris que no eren turístics, que ara mateix Poblenou és un epicentre important del turisme barceloní i està patint les seves conseqüències a nivell de preu de l'habitatge, de transformació de l'activitat productiva. I aquí el debat és important, no? Hi ha països que tenen petroli i aquí hi ha turisme. Què fem? Deixem de produir petroli? Decreixem? El col·lectivitzem? Cooperativitzem els hotels? Què fem amb aquest? El debat és important. En tot cas, la regulació pública és prioritària i ha de primar el bé comú dels ciutadans a Barcelona, no? Bé, jo crec que el turisme no és un problema. El turisme té molts valors d'anar a conèixer llocs nous i té molts elements positius. El tema és trobar un equilibri de turisme sostenible, no?
I en això lligat a la idea d'un model econòmic que siga sostenible del punt de vista de que no genere externalitats que danyen el comú de la ciutat, com és el parc d'habitatge de la ciutat o tants altres elements que pot estar que està perjudicant, no? I m'agradaria també quan pensem el tema turístic, no només tracta dels hotels a Poblenou, sinó que també Poblenou és un de, bueno, Barcelona és està entre les primeres ofertants de habitacions i de cases a Airbnb. I aquest també és el model Airbnb també ha sigut una via per la qual el turisme, diguem, s'ha una mica descontrolat cap a un model insostenible per la ciutat, no? I que està ficant el risc la vida a la ciutat en el sentit que n'hi ha veïns i veïnes que han de marxar, no? I en aquest sentit, la importància de regular aquestes plataformes i la importància de fer-les responsables respecte a les externalitats que generen i triar cap a models d'economia de plataforma lligats al turisme que siguin més sostenibles, no? I això es pot fer, o sigui, no és com una cosa etèrea, no? I també demanaria, respecte al model d'Airbnb, responsabilitat fiscal, en el sentit que aquestes són empreses que generen molta activitat econòmica però que no contribueixen tampoc a la sostenibilitat de la ciutat a través de pagament de taxes a la ciutat, no? I en aquest sentit, són moltes les bandes a partir de les quals per la gentrificació, però també per l'utilització d'infraestructures i de la ciutat per fer negoci sense després contribuir fiscalment a la sostenibilitat dels serveis, no? I això crec que també seria important tindre-ho present quan repensem el model turístic, tindre una política respecte a aquestes plataformes i saber, pues, que a lo millor que compartir casa, dins de la teua casa, una habitació no genera problemes, però compartir tota l'habitació amb multipropietaris sí. Llavors, diferenciar els usos que generen problema i regular-ho en aquest sentit, no? I en aquest sentit crec que aquí seria la Generalitat qui està regulant aquest tema i també qui tindria que regular el tema de preus de lloguer a l'habitatge, i crec que seria important que actués en aquest sentit. Però també m'agradaria fer una altra reflexió que ha sortit en diversos moments del debat. És la necessitat de polítiques multidisciplinars, en el sentit de, i sobretot si es tracta de repensar el 22@, anem a pensar-lo des d'un punt de vista multidisciplinar, no? Perquè potser en un primer moment es va pensar sobretot des d'una política urbanística, de promoció econòmica, d'innovació, però no es van tindre en compte altres elements, no? I que aquí seria important com incorporar molt més elements quan repensem el 22@ i des de una pluralitat de polítiques. I l'administració en general no està ben adaptada a la multidisciplinarietat, a coordinar-se internament, no? I aquí fa falta veritablement molta innovació dins de l'administració per poder-ho fer. I aquí tenim un cas que podria ser un cas pilot d'una aplicació multidisciplinar i de cocreació de polítiques per repensar el 22@. Vols? El que sí que coincideixo és que, òbviament, quan estem posant en tensió l'habitatge d'una persona versus una explotació turística, clar, és com quan agafaves el blat de moro i feies energia o donaves alimentació a la gent. Esclar, llavors comences a desvirtuar els mercats perquè comences a tenir una matèria prima, que és el sòl, en aquest cas de l'habitatge, en competició. I aquí sí que una política reguladora, completament d'acord. Jo només dues coses. El 22@ mai va fer una política explícita de captació d'hotels, mai. El que sí que es pensa és que hi va haver gent que ho va utilitzar. El que sí que hi va haver una política de residències universitàries per assegurar que els alumnes que vinguessin aquí tinguessin un habitatge més assequible perquè hi pogués haver. El que sí que crec que oportú amb el debat de l'habitatge és que fins ara hem pensat en un habitatge, perdona que ho digui perquè crec que és rellevant,
Amb el que el problema de l'urbanisme és que normalment un sòl marca un ús i la divisió en vertical és més complexa. La lògica de viure i treballar un mateix espai, que ja ho estem fent cada dia, perquè a casa podem treballar i el, bueno, el transport públic a qualsevol lloc, això fa que siguin mirades molt més interessants en quant a espais per viure i treballar, per viure i co-working, co-space, és a dir, elements molt més complexes, potser donaria més llum a solucions, sobretot per gent jove, que potser no necessites un pis de no sé quant, sinó que el que necessites són espais individuals i espais col·lectius, és a dir, buscar nous elements per tal de que puguin venir i sobretot per nòmads. És a dir, ja no és un turisme del turisme que ve només dos dies, sinó gent que potser està sis mesos a Barcelona o està un any i que pugui tenir espais d'acollida, que puguin balancejar millor amb la lògica turística, una cosa és el turisme d'un dia, gent que pot estar, perquè cada vegada més la dimensió també de gent jove és que va viatjant i pot estar, entre cometes, viatjant al núvol, té la seva feina i es mou a la terra en diferents punts de la terra. I crec que aquest és un tipus de persones que enriqueixen els territoris on van, que connecten territoris i que a més bueno, poden estar en entorns com el 22 o qualsevol altre espai. Simplement, la mirada de l'habitatge sí que crec que una mirada més complexa de l'habitatge o més solució d'habitatge jove amb solucions d'espai per viure i treballar crec que podria ser interessant. Jo estaria d'acord amb moltes de les coses que s'han dit. Jo volia veure, sobre el turisme podríem fer un altre debat sencer de dues hores a la ciutat de Barcelona, perquè clar, jo ho resumiria per anar al 22@, dient que recordant que el concepte turismofòbia que s'aplica recentment a aquells que es queixen o reivindiquen posar límits al turisme, en realitat va néixer d'una altra manera. El turisme, el concepte turismofòbia en sociologia es va aplicar al sentiment que el propi turista genera quan es nota en un entorn excessivament turístic. I és aquella cosa que diem, ostres, que només hi havia turistes, és que això només és per turistes, és que... però vaig anar a una taverna que no hi havia cap turista, aquesta espècie d'èxit del turista quan està en un lloc no turístic. És una cosa que el propi turista genera i que, per tant, mostra la necessitat no només de posar límits al turisme perquè els seus impactes, que són impactes en l'espai i en el temps, els seus efectes secundaris no siguin greus, sinó també per beneficiar el propi sector turístic a nivell d'atractiu turístic, perquè no hi ha res pitjor pel turisme que perdre allò que ha estat atractiu, que és la identitat autèntica dels llocs que es visiten. I per tant, en aquest sentit, aquest ajuntament precisament està en un debat molt intens de la ciutat, que ve de la gent, de trobar, que això és una recerca, suposo, trobar com aquest turisme ha de trobar aquests límits per equilibrar efectes positius i secundaris. Per anar al 22@, jo penso que el problema no és diferent que la resta de la ciutat, però sí que hi ha el mar a prop i penso que això s'hauria de veure com una virtut. Hem de trobar la manera que aquesta diversitat que busquem inclogui també una part no excessiva, no desmesurada del turisme, sobretot d'un turisme que no provoqui l'efecte que algú ja ho ha dit aquí, que estic totalment d'acord, sobretot els habitatges d'ús turístic que tenen un impacte molt directe sobre els lloguers. I qui ens havia de dir que la gentrificació, que és un concepte inventat a Gran Bretanya per explicar com els rics compren habitatge i expulsen els obrers de lloguer, doncs a Barcelona la gentrificació es faria a través del lloguer, no? Dels preus de lloguer que noten l'augment per molts motius, però també en part per culpa del turisme i d'aquest turisme nou tan difícil de limitar, tan difícil d'ordenar legalment com són els habitatges que es venen, es lloguen a través de plataformes. No? I el 22@ ha d'integrar una mica de turisme, però ha de trobar la seva dimensió dins aquest mix que cerquem, no? Que busquem. Bé, ja per últim, abordar el tema de l'economia social i solidària. De l'últim PAM, que és el programa d'acció municipal del 2015-2019, va sortir la inquietud per part del veïnat de trobar una manera d'implementar l'economia social i solidària en el 22@. És a dir, un tipus d'economia molt diferent a la que fins ara s'havia instal·lat aquí. Aleshores, m'agradaria saber quines propostes tindríeu vosaltres per tal d'implementar aquest tipus d'economia al 22@, que té una naturalesa totalment diferent.
Bueno, el Poblenou és un dels territoris de Barcelona que té més tradició cooperativista i que a més ara està com renovant el cooperativisme a través de noves modalitats de cooperatives, no? Nosaltres vam fer aquí tenim un mapeig de les cooperatives històriques de Poblenou de tradició cooperativista i aquí teniu a partir d'un treball que va fer el Ricard Espel i Dalmau, són les que estan en més fosques, són les cooperatives d'agroconsum en Poblenou. Llavors és un territori que veritablement pues, té una presència de cooperativisme pues, important i que seria important diguem que amb el nou 22 arroba d'alguna manera es pensés com li pot afectar i com pot enriquir-ho i com li pot també ser una font d'impuls. No? Seria interessant també com aquest cooperativisme històric o les noves cooperatives d'agroconsum podrien connectar-se encara més amb el moviment maker. No? Per exemple, hi ha un projecte que es diu Aquaponics, que és aquest, i que la idea va sortir aquí a Poblenou, al Fab Lab, que és bàsicament un sistema de, a través d'un aquari, poder tindre un sistema autoservit, diguem, de producció verda. No? Un altre element també a fer present és una nova generació de cooperatives vinculades al moviment maker, com és aquesta, la ATA33, que està al carrer Tànger, o aquesta altra, que és la cooperativa Macus. No? Llavors, destacar diguem, el revival cooperatiu que s'està donant ara a Poblenou i com pot ser una font d'innovació socioeconòmica també com a part del 22 arroba. No sé en quina mesura el 22 arroba, de fet, fa 16 anys es va plantejar com relacionar-se amb el teixit cooperatiu a la ciutat. Potser després en la resposta ens ho pots comentar, no? Però seria molt interessant ara que estigui més lligat. També voldria fer present que l'economia col·laborativa procomú i el cooperativisme de plataforma, que són aquestes cooperatives entorn a plataformes, també té una força presència en el territori, o sigui que és un altre element d'innovació i crec que seria molt interessant crear un enllaç o crear un intercanvi entre el teixit històric de comerç de proximitat i el teixit històric de creatius i artistes amb la plataformització dels negocis com a via de nova via de sostenibilitat econòmica. I per últim, m'agradaria posar sobre la taula la idea de crear una zona econòmica especial. No? En determinats moments especials històrics s'han creat zones especials econòmiques. No? Llavors, crear una zona econòmica especial al Poblenou lligada amb els valors de l'economia social i procomú. I aquí quan dic procomú em refereixo a que estigui lligada als principis de coneixement obert respecte al digital, com a via d'experimentació, no? a la ciutat. I també experimentar del punt de vista de vies de solucions de finançament. Ara està molt en boga, jo tinc els meus dubtes, però potser explorar-ho les vies de finançament a partir d'impacte social. En quina mesura es podria desenvolupar a través de banca ètica i aplicar-ho aquí a Poblenou, o també fer experimentació respecte a garantir l'accessibilitat digital a partir de wireless a tots els espais, els àmbits públics. No? És una cosa que per la regulació, sobretot europea, no es pot fer. Llavors pues, potser crear una zona especial econòmica i digital per poder experimentar a Poblenou en aquest sentit. No? Quan nosaltres analitzem la interacció entre l'economia col·laborativa procomú i les diferents plataformes, també es generen clústers. També hem identificat que de fet es generen com algunes empreses que col·laboren molt a nivell digital. No? Pues, quan pensem el 22 arroba, doncs també pensar d'una forma ampliada la dimensió digital del 22 arroba i com generar un clúster d'activitat basada en coneixement obert lligat al territori. No? Crec que això podria ser un element interessant per incorporar. Ja haureu entès per les meves intervencions que jo penso que el sector públic ha de regular l'economia i que
l'economia social i solidària té uns valors que mereixen ser estimulats i que sense aquest estímul des del sector públic la competència de l'economia capitalista no la afavoreix i per tant que aquí hi hem d'intervenir a favor. Hi ha moltes maneres, no ens podem estendre segurament en quines es poden fer des d'una administració o d'altra, però jo voldria aprofitar aquest punt per parlar del patrimoni públic en el 22 arroba. És a dir, no estem parlant d'una zona que tingui només inversió privada i una política d'habitatge protegit. Estem parlant també d'una zona que té una política activa de l'Ajuntament de crear patrimoni públic, no? Ara fa poc l'escocesa ha passat a mans municipals i que una política interessant de tenir patrimoni públic col·locat en llocs estratègics, potser hi ha un eix d'indústries creatives, potser hi ha un eix d'economia verda i circular, doncs en aquests eixos o en aquestes zones especials o particulars, els equipaments públics han d'afavorir la presència d'aquest tipus d'economia social i solidària i crec que això podria ser un signe distintiu del 22 arroba que ajudaria en aquesta diversitat i a que el projecte sigui més còmode, no? Com a projecte de ciutat i a la vegada per la gent que hi viu. Responent a la teva pregunta, no hi vam fer cap acció més enllà de, sobretot les empreses preinstal·lades, que quan les vam mapejar eren empreses que havien perdut molta competitivitat, vam intentar acompanyar, recordeu el que hi havia en aquell moment, i la veritat és que jo el que em vaig trobar és un territori desert econòmicament des d'una òptica d'empreses que mínimament poguessin competir. Era molt complexa i per això és una mica violent pensar que la implantació del 22 arroba dels clústers, que no eren naturals, efectivament, és a dir, hi havia un clúster del sector media que no existia. Però recordeu que algun dia hi va haver un clúster del sector textil que va arribar que no hi era. Igual que algun dia la ciutat de Barcelona no existia i algun romà o algun grec o algun anterior es va instal·lar. Ho dic perquè a vegades hi ha situacions orgàniques i a vegades situacions inorgàniques. La implantació com a tal es va produir per aquesta voluntat de desenvolupar l'economia i insisteixo en l'encert de posar el coneixement en el centre i la universitat com un dels eixos vertebradors. Jo hi ha tres elements claus que coincideixen, diguem-li solidari o no solidàriament, però en qualsevol cas aquí estem parlant de que les tecnologies ens permeten fer coses de forma diferent que no ho fèiem fins ara, és a dir, per tant l'ús tecnològic per resoldre reptes socials, per resoldre gestió millor de l'espai urbà i de més, és un element clau. L'altre és aquesta dimensió internacional que insisteixo, quan et deia que viatja, i tothom viatgem molt, però com he estat a Medellín, he estat a Busan, he estat a altres districtes que estan intentant replicar el 22 arroba, dic, hosti, potser hem trobat alguna cosa que estava bé del que feia, més a dir, l'altra cosa és que, escolta, ja els diem, apreneu que hi ha coses que no vam fer bé, amb la inclusió de certs elements d'àmbit social i de més, però en qualsevol cas, el que sí que voldria manifestar és que la dimensió tecnològica trenca l'espai-temps, però sobretot trenca la dimensió distància amb altres territoris. I per això la dimensió de connexió amb altres territoris de forma clara, que al final el connecten les persones, no la tecnologia, crec que és un element que al final fa que quan hi ha solucions de reptes socials en un àmbit es poden escalar amb altres espais. Per què? Perquè hi ha elements comuns, tecnologia comuna, experiències comunes que es poden traslladar. Jo per això, amb la internacionalitat, amb la tecnologia i amb l'emprenedoria, que per mi és el factor més expressiu humà, no? És a dir, tu davant d'una realitat la deixes que es mori o la transformes? Et compromets amb aquesta realitat o no et compromets? Quan observes la realitat et quedes que sigui l'administració pública que la resolgui o és una responsabilitat teva? Aquí connecto clarament amb l'emprenedoria social. Jo crec que amb les dimensions d'emprenedoria social hi ha experiències d'escoles que fan que les mateixes escoles i les universitats són els veritables nuclis de transformació del seu entorn, perquè són els nens que observen el seu entorn, que observen els problemes i que es comprometen amb aquesta transformació. Jo ho subscric totalment amb la dimensió que us deia, emprenedoria, però també tecnologia i també dimensió social. Per parlar d'economia social i solidària al territori, m'agradaria fer un homenatge també a Indústries Valdés,
que és una cooperativa que des de fa 40 anys està alimentant desenes de famílies del petit metall. Va ser una fàbrica recuperada pels seus treballadors quan el seu propietari va entrar en crisi fa 40 anys i els treballadors van assumir la gestió cooperativa de la fàbrica i fa 40 anys que està oberta. Aquesta fàbrica ha hagut de lluitar amb les ungles i les dents perquè el 22 de Roma no l'expulsi. Coneixeu Indústries Valdés, no? Ramon Turró, d'acord. Dit això, com el 22 de Roma ha estat a punt d'expulsar economia productiva que alimenta famílies de treballadors, bueno, crec que és just, no? Posar aquests exemples. Dit això, a mi m'agrada... Potser és que és un tema de normativa i de medi ambient, és a dir, no... Petit metall. Quan hem de pensar el territori a nivell d'economia social i solidària, el Poblenou és un pol industrial, ha estat un pol industrial i és un pol cooperatiu important de Barcelona. Nosaltres, amb la recerca de l'economia social i solidària a Barcelona, vam veure que efectivament Sant Martí és un dels districtes més importants en nivell de cooperativisme i d'economia social i solidària. Hi ha 574 empreses d'economia social i solidària. I crec que totes les mesures que poden dirigir-se a enfortir o a consolidar aquest àmbit socioeconòmic no hem d'oblidar, està molt bé connectar Poblenou a Medellín, d'acord? Però no hem d'oblidar que Poblenou és un pol que també pot ajudar l'enfortiment socioeconòmic local del Besòs, per exemple, no? De l'eix industrial del Besòs. Perquè igual que Medellín està envoltat de la Comuna 13 i de barris amb milions d'habitants a la pobresa, Poblenou també està envoltat de barris que no tenen aquest dinamisme econòmic. Per tant, tinguem clar que Poblenou pot ser un element de democratització econòmica del conjunt del districte de Sant Martí, que com sabeu és un dels districtes o la banda de Besòs és l'eix de la pobresa metropolitana més important que tenim a la nostra ciutat. Per tant, per impulsar un model econòmic transformador més democràtic i més just, hi ha diverses qüestions. L'administració pot introduir clàusules territorials al territori per atreure noves empreses d'economia social i solidària fent esment en els valors i a les pràctiques, no? Amb gestió democràtica, amb un impacte social sostenible, amb creació d'ocupació arrelar al territori, amb un retorn social a la comunitat, és a dir, tot això d'alguna forma es pot fer operatiu per posar en valor les empreses que volem que arrelin al territori. I una altra política interessant, a part del patrimoni, de posar el patrimoni al servei d'aquest tipus d'iniciatives, nosaltres creiem que ho hem analitzat, que el Poblenou té un teixit cooperatiu molt important, penso que el Bici Hub obert per Biciclot el diumenge passat, que vol introduir tota la qüestió de la mobilitat sostenible i la logística sostenible, és un dels camins importants a recórrer a nivell de la ciutat perquè canvia el model productiu i el posa al servei també d'un model d'enfortiment sostenible i d'un canvi, diguéssim, que millorarà la qualitat de vida de la ciutat. I en tot cas el que hem vist és que la fortalesa del Poblenou pot encara intensificar-se més si potenciem la intercooperació d'aquestes 574 empreses, no amb un clúster que especialitzi el territori, sinó amb pols en ecosistemes cooperatius locals. És una mica el que hem après de l'exemple francès i de l'exemple italià. Aquests ecosistemes cooperatius locals el que han d'intensificar és la mancomunió dels serveis entre aquestes empreses, la intercooperació, tota la qüestió d'intercanvi de formació i analitzar, en aquest sentit, quins buits també existeixen en aquest àmbit, que evidentment no és complet, ni podria ser molt millor. I en aquest sentit, per exemple, el Besòs està caminant un pol territorial de cooperació econòmica entre empreses de Sant Martí i empreses cooperatives de Badalona o de Santa Coloma, no? Pensant més en la regió Besòs i entenent que des de Badalona es pot fer agricultura i es pot proveir empreses que fan cervesa artesana de Santa Coloma, que les empreses de logística sostenible com Biciclot al Poblenou poden contribuir a nivell de fer una logística i doncs un circuit econòmic comú, és a dir, pensar en uns circuits econòmics cooperatius on aquestes empreses d'alguna forma de forma concertada amb l'administració també i amb el veïnat, que és la diferència, pensin quin tipus d'activitat econòmica és necessària als barris. Aquí tenim, doncs, aleshores hi ha menjadors populars, hi ha tot el tema dels menjadors escolars, la logística sostenible, el comerç de proximitat, l'economia circular, a l'ENCOP, a Sant Martí també és una peça que pot contribuir als fets de l'economia circular. I en tot cas, el que fa falta és un debat també social de quina economia volem, de quines necessitats tenim els territoris, quines fortaleses, en aquest sentit Poblenou té una fortalesa històrica i pot ser tractor d'altres territoris amb més desigualtats al seu entorn, i com
de forma mancomunada no fem un desenvolupament econòmic que les empreses vagin, diguéssim, totes per la seva banda, sinó que creem eines de govern democràtic i de participació comunitària en el que estem definint com els nous ecosistemes cooperatius locals o els ecosistemes d'economia solidària que aposten per una economia diversificada, d'acord? Que aposten per una governança democràtica d'aquesta economia i que aposten perquè la comunitat i el veïnat també tingui veu en aquesta economia i evidentment tingui un retorn social important. Aquest, jo crec, que és l'horitzó que ja estem treballant. Nosaltres ara hem firmat un conveni amb la taula d'Eix Pere IV per tal d'impulsar aquest model d'ecosistema cooperatiu local i pensem que l'economia ha d'estar al servei dels barris i no els barris al servei de l'economia. Bé, doncs, per part meva jo no tinc més preguntes, però ara és el torn perquè vosaltres, si teniu alguna pregunta per tots o per algun d'ells, pugueu formular-les. Sí. Sí, ara disposem d'uns 25 minuts per al torn obert de preguntes, per poder plantejar preguntes als ponents. Llavors, si us sembla, el procediment que seguirem, com que són poquets, ara us agafaria un torn, aixequeu mans qui vulgui fer algun plantejament, aniríeu intervenint de forma seguida i llavors els ponents us podrien respondre. Tenim una, dos, tres. És possible que si s'allarguen les contestacions, en principi tres, potser queda just, una segona. Ho dic per quatre. Vale, doncs ho deixem aquí. Vale, si em recordeu, el que estaria bé és digueu el nom perquè així els ponents us puguin. Hola, jo em dic Araís i volia fer una pregunta als ponents de la situació davant de les perspectives econòmiques del 22 arroba, no? I del balanç. La situació del mercat de la propietat del sòl. Com s'ha transformat la propietat del sòl a través del 22 arroba? O sigui, hi havia peces molt grans de sòl que eren propietat privada, que són aquestes grans indústries que ja has dit, no? I també n'hi ha petites peces de sòl, que són petits solars o de propietaris petits, etc. Però el 22 arroba, en termes generals, què fa? Propicia el mercat del sòl en grans propietats o propicia que els petits propietaris puguin desenvolupar la seva i créixer a ritmes que no són els mateixos que els altres. Bona nit. El meu nom és Quim Colomina i sóc veí de Poblenou. I llavors la pregunta que us faria sobretot amb aquí amb en Sergi i la Major, és jo tinc molt clar que des del punt de vista dels veïns el que ens interessa molt és mantenir i evitar la gentrificació, però sobretot no només també mantenir un caràcter de barri, vull dir, aquest esperit cooperatiu, aquest esperit de les entitats que encara ja en el barri, són unes dinàmiques de costums i d'hàbits que es transmeten en les famílies i d'uns als altres i en els cercles, doncs, les escoles, els esplais, etc. Que això és la font i el caràcter del barri. Suposo que em sembla que és quan les properes eleccions, doncs, tots els partits parlaran de la Barcelona dels barris, com a cada elecció, no? Però aquesta Barcelona dels barris s'ha de defensar i s'ha de defensar i realment habilitar que subsisteixi. Llavors, pel que heu dit aquí, per mi és cabdal, doncs, que hi hagi una regulació, però també pel que he vist o he pogut llegir o així, sembla ser que les mesures regulatòries que facilitarien defensar això que acabo de dir, més la implantació d'una activitat econòmica,
doncs, no només social i cooperativa sinó, i solidària, sinó només, jo també penso que també hi ha d'haver més activitat econòmica que aquesta, que l'espai és prou gran doncs, perquè també hi hagi noves iniciatives, inclús clústers, que penso que, bueno, que la qüestió és que tenir el control d'aquests desenvolupaments, que no se'ns en vagi. Si això s'ha de fer i aquestes iniciatives s'han de fer a nivell, bueno, deixant la iniciativa privada, jo penso que això se'ns escaparà perquè la iniciativa de la globalització, la iniciativa del mercat, la iniciativa a l'anterior sessió que es va parlar d'habitatge i urbanisme, quan una veïna va posar sobre la taula l'angoixa per la gentrificació, la resposta que es va dir és que en aquests moments el gran capital financer on estava invertint eren els immobles i en el sector immobiliari. Llavors, aquestes mesures que calen, qui té en aquests moments la capacitat de fer aquestes regulacions, de que això sigui uns processos controlats per l'administració, en principi en aquest cas seria municipal o a nivell o local, no? Bé, Salva Clarós de l'Associació de Veïns del Poble Nou i també de la taula Pere Quart. No, volia dir tres coses, no sé si les sabré dir de forma molt sintètica, perquè d'alguna forma em sembla que recullen el que penso jo sobre diverses qüestions que han sortit aquí. En primer lloc, el 22 arroba, és a dir, el model d'economia que planteja el 22 arroba, és, jo diferenciaria, no? És a dir, abans de l'any 2000 hi havia un model econòmic, i a partir d'aquí, és a dir, el model 22 arroba és un altre model econòmic. Ho dic perquè aquí s'ha produït un canvi important, no? Crec que el 22 arroba va saber plantejar bé, diguem, quina era la transformació tecnològica, cap a on apuntava la transformació de la indústria en aquest sentit, i no va saber plantejar tan bé quina era la innovació social que corresponia en aquests canvis disruptius d'aquesta revolució industrial de la indústria 4.0. No? Canvis sobre el model de negoci, el model energètic i productiu, l'estil de vida, l'intercanvi, els mercats, etc. Tot això aquí, el cicle tecnològic digital, diguem, porta a uns canvis disruptius en aquest sentit, i jo crec que el 22 arroba no va saber, diguem, intuir o donar resposta en aquestes preguntes. No? A veure, diria que sobre la... hi ha un model d'economia competitiva que és el model clàssic, diguem, d'on venim, versus, diguem, cap al model que diria jo que hem d'anar, que és un model d'una economia més cooperativa. L'economia competitiva és aquella que efectivament s'instal·la en el territori per beneficiar-se de les condicions del territori, dels seus recursos, ja siguin, diguem, materials, humans, urbanístics, els que siguin, no? Per generar uns beneficis que acaben sent privatitzats, no? És a dir, que són beneficis de la pròpia empresa, mentre que l'economia cooperativa o col·laborativa, en aquest sentit, voldria dir que les empreses comencen a gestionar, diguem, les relacions d'una altra forma perquè els beneficis que generen el territori siguin compartits entre totes elles. Val? Bé, l'altra qüestió és sobre la qüestió dels clústers. No? Jo diria que també anem d'un model de clústers versus un ecosistema productiu. És a dir, no és només una agrupació territorial d'empreses que obtenen beneficis perquè comparteixen tota una sèrie de qüestions a nivell sectorial, tecnològic, sinó que aquest nou concepte d'ecosistema productiu és aquell que no només posa en contacte les empreses en cooperació entre elles, sinó que també les posa en contacte amb el capital industrial, el capital humà i el capital financer. Tot això vol dir la ciutat i l'empresa, l'economia digital, d'alguna forma
fa que l'empresa no pugui viure aïllada sola si no és en contacte amb el territori, per tant, vol dir amb el món de l'escola, amb el món de la universitat, en l'administració pública, en les entitats culturals, socials, etc. No? Per tant, diguem, és un model bastant més complex que l'anterior. No? I per acabar, una qüestió que jo diria com una alerta, no? Quan plantegem quines intervencions són les que s'han de fer el 22@ de cara a donar resposta, solució a aquells dèficits, a aquelles qüestions que anem veient, jo diria que aquí haurien d'anar al tanto de que aquestes, és a dir, hi ha el risc de voler resoldre, diguem, aquests desencaixos del 22@ només amb instruments urbanístics. L'instrument urbanístic donarà solució al problema de la massificació turística, al problema de l'habitatge, el problema que sigui, no? I jo crec que aquí hauríem de tenir una visió més oberta. L'urbanisme evidentment té les seves respostes a coses, però crec que ens equivocaríem si no contempléssim instruments econòmics de planificació econòmica, instruments més socials i culturals, que vol dir doncs empoderament ciutadà, crear comunitat, acció comunitària, implicació dels ciutadans en el disseny de les polítiques i de les governances i instruments també financers. Amb això acabo. Hola, Manel García, de la Direcció d'Economia Cooperativa Social i Solidària de l'Ajuntament de Barcelona. Una pregunta seria, no teniu el nom, ets en Sergi? Sí? No. Tu. Jo soc Josep Piqué. Josep? Ah, però Josep. Una és que has plantejat, semblava que vas estar en els inicis de la planificació del 22@, i has comentat que es va fer molt èmfasis en el tema de l'educació, és a dir, d'empoderar la gent i del coneixement. M'agradaria que ens expliquessis una mica què és el que vau fer, perquè la realitat ara mateix en els barris colindants i, bueno, i alguns de 22@, com la Pau, la Verneda, el Besòs, Sant Martí de Provençals, els nivells d'instrucció, de fracàs escolar i d'ascensor social no ens han millorat. És a dir, tu agafes en els 15 anys i dius, aquí no hi ha hagut una millora en aquests tres barris en concret, i si ho allarguem al Besòs també. És a dir, per tant, en els 15 anys que ens quedin o en els 10 que ens quedin per fer el 22@, observem també això, no? Perquè estic molt d'acord que una de les claus és com ens, sí, ens fiquen les universitats, no sé si et referies a això, però pel que fa a l'educació primària i educació secundària, en els barris afectats pel 22@, no hem millorat. En 15 anys no hi ha hagut millores en nivells d'instrucció, fracàs escolar, i aquesta seria una cosa. Per tant, la reflexió seria aquesta, és a dir, com abordem propera. L'altra reflexió és dir, l'Ajuntament no té molts límits, té límits polítics d'intervenció de competències, no? Quan tu plantejaves el tema del turisme o d'Airbnb o de clar, imagina't, dius, escolta, el turisme és dolent, bueno, doncs sí, però si nosaltres com a ciutat poguéssim posar un salari mínim de ciutat, segurament si empoderéssim el que és la classe treballadora que està treballant en el turisme, és a dir, escolta, no es pot treballar per menys de 1.200 euros en els hotels, no? Doncs segurament el benefici de la ciutat del turisme seria un altre, estaríem parlant d'una altra situació, no? O el tema fiscal d'Airbnb, doncs hi ha una regulació europea que protegeix el tema de que fiscalment es puguin escapar, no? És a dir, si nosaltres poguéssim també tenir competències directes sobre la fiscalitat d'aquestes empreses, doncs el que vull dir és que també s'ha de fer xarxa amb altres ciutats per pressionar perquè tinguem aquests instruments, no? Instruments laborals, instruments sobre la fiscalitat i algun altre que per exemple el tema del lloguer, no? El tema del lloguer només solucionarem el tema de la gentrificació si podem marcar un límit de lloguer, és a dir, s'hauria acabat el tema, és a dir, i això s'ha de fer pressions des de les ciutats i dels municipis perquè això es pugui fer, perquè si es posa un preu de lloguer màxim s'ha acabat la gentrificació i això és això seria així, no? De fàcil. L'altra pregunta és en el tema de com l'economia social, en el tema de l'economia social hem de pensar, l'altre dia sortia en la taula d'urbanisme que caldria pensar en el que queda per desplegar del que alguna de l'activitat que es pugui posar en el sòl industrial d'activitat siguin empreses d'economia social o empreses del bé comú, i això, aquesta seria per l'Ivan, hem de pensar
en quin tipus de clàusula de redactat ha de tenir algun que col·loquem en el 22 arroba. Sembla ser que hi ha un en què siguin empreses relacionades amb l'economia social, solidària i cooperativa. I això hem de pensar tècnicament com es pot posar en el clausulat urbanístic i, per tant, tens alguna cosa al respecte. Ens queden uns 10 minuts màxim per poder contestar. Vosaltres mateixos autogestioneu. Som-hi. Començo jo? 2 minuts i mig per persona és superdifícil perquè heu fet reflexions molt bones i assenyades que... Hauríem d'estar ells a la taula. Eh? Hauríem d'estar ells a la taula. Hauríeu de parlar més temps vosaltres i jo he après moltes més coses. A veure, per intentar ser breu, a mi m'interessa molt el tema de l'identitat de barri. Jo sóc d'un barri, el Poble Sec, on aquest és un problema diferent d'aquí, però també un problema. No? I penso que el 22 arroba aquest és un tema fonamental i que segurament depèn de la velocitat de la transformació de les coses, perquè vosaltres podeu, els que viviu, podeu defensar aquesta identitat en un horitzó, però en què la població augmenta i que, per tant, és el vostre barri d'ara s'ha de projectar en el futur com un barri de molta població nouvinguda. Per tant, d'alguna forma, la defensa d'identitat ha de ser un procés també d'integració dels nouvinguts que coneguin les arrels d'aquest barri i que els les facin seves ràpid. Per tant, aquí hem de col·laborar tots perquè aquesta identitat tingui senyes, tingui icones i tingui una política activa de defensa de la identitat del barri. I afegiria, les empreses també, quan estem parlant d'un barri residencial productiu, les empreses també tenen necessitat d'identitat. No hi ha res pitjor com que una empresa estigui en un lloc que tingui mala fama, mala premsa, mal prestigi. La reputació del barri és important. I estic segur que hi ha, estic segur, no, he comprovat que hi ha un munt d'empreses instal·lades al 22 arroba que porten la bandera al 22 arroba amb molt d'orgull. I això és una oportunitat per la gent del barri de demanar a les empreses del barri que treballin per la identitat i que es pot fer junts. No? Això és un punt. En el tema cooperació i competició, que ha sortit aquí, que lliga diverses preguntes, alerta, no hi ha un món competitiu i un món cooperatiu. Abans parlaven dels gremis medievals. Els gremis medievals és una síntesi de competim, però també cooperem. No? Llavors, aquest binomi s'ha de veure amb equilibri, i no és fàcil trobar equilibri. Per tant, penso que els clústers han intentat això i penso que el 22 arroba ho ha de fer, i ho ha de fer precisament amb aquest altre binomi complex d'empreses pel món i a la vegada empreses arrelades al territori. I aquí l'ecosistema, que jo això de l'ecosistema, jo sóc economista de l'època que l'ecosistema no es deia. Per tant, estic aprenent això de l'ecosistema, però imagino que això de l'ecosistema vol dir diversitat. I per tant vol dir que sí que hi ha d'haver empreses pel món i amb alta inversió tecnològica, però que hem de fer, hem de crear les condicions perquè al costat hi hagi una cooperativa preocupada per les necessitats del barri, o al revés. Jo vinc d'ara d'una reunió amb nous emprenedors, start-ups, que són empresaris individuals però que busquen impacte social i arrelament al territori, però també hi pot haver cooperatives globals que treballen pel mercat mundial. És a dir, que hem de ser oberts i treballar per aquesta biodiversitat econòmica, ecodiversitat, que deu ser, crec jo, l'essència d'un ecosistema. No? A mi la planificació em preocupa i jo he posat... L'altre dia parlaven de desenvolupament local des dels ajuntaments i jo deia, però escolteu, és que el problema que tenim és el contrari. Els departaments de desenvolupament econòmic de l'administració territorial sovint oblida que tenen competències urbanístiques, que són la base. Després podem fer desenvolupament local, però és que sovint tenim aquesta carència. I en proporció econòmica, planificar no és competència municipal, per això potser jo no n'he parlat, i deixo la paraula perquè ja m'estic menjant el temps, però em preocupa molt el preu de lloguer màxim. Això, la gentrificació és un problema massa complex per pensar que el podem atacar en mesures com aquestes. Posar un preu de lloguer màxim s'ha fet molt sovint, però després has de posar un inspector que vigili que tots els pisos es posin en lloguer, perquè el primer que tens és que desapareixen pisos del lloguer i que queden buits. Per tant,
No, home, és una cosa històrica de la història de l'economia, que gent que s'ha preocupat i dir, no, no, home, el lloguer ha de ser barat. Doncs posem ho posem en el butlletí oficial. El lloguer no pot ser més de 1.000 euros, no sé, 500 euros. Això no basta, el butlletí oficial no és la realitat. La realitat després és de tenir altres instruments i jo crec que aquí la intervenció en el mercat a través de paràmetres urbanístics i a través de proveir d'oferta pública és el que fa que els lloguers siguin raonables, però el decret no basta. No és suficient perquè l'economia és massa viva i se t'escapa després. Masses coses per poc temps, ho sento. Jo faré una mica una intervenció de com de conclusió de tot del debat, no? Més que respondre directament en específic a les preguntes que s'han plantejat, però intentant incorporar-les. Que fa 17 anys fer una aposta per el digital, pel coneixement i per l'economia era un encert, sí, però el tema és que no es tracta de el digital, l'economia o el coneixement, sinó quin. Aquest és el tema, no? I en aquest sentit, de nou, respecte al moviment Maker, pues apostar per un digital que estigui lligat amb unes necessitats de la població, amb un coneixement obert, amb una economia social, pues ha sabut trobar el seu lloc a Poblenou, tot i no haver estat vinculat al 22@, no? I en aquest sentit, crec que per repensar el 22@, tenim que, sí, de nou, fer una aposta per una transformació i una innovació a través del digital, coneixement i una innovació econòmica, però a través d'una que siga més basada en coneixement obert i més social, no? Però, de nou, crec que hem d'incorporar la dimensió de què ha de ser un model sostenible de 22@, d'un punt de vista mediambiental, d'un punt de vista social i en molts àmbits, i incorporar una dinàmica més multidisciplinar del que es va incorporar alhora, no? En el sentit de que no només es fiqui tant l'enfocament a les polítiques urbanes com es van fer o a les polítiques lligades al sòl, sinó que també tinguin en compte les polítiques socials i polítiques d'habitatge, moltes coses que en aquell moment no es van tindre suficientment en compte, o com afectava la població respecte a àmbits d'educació, com s'ha plantejat a les preguntes, no? Perquè és que en aquests 17 anys han passat moltes coses. El 2008 vam tindre el debacle del sistema financer internacional. El projecte europeu està en una crisi molt greu. El model de globalització que imperava en aquell moment, no? Que sembla que estem pensant en empreses competitives respecte a un model de globalització que està posat en qüestió i que està diguem, replantejant, aquest és un dels grans temes que està havent ara a nivell europeu, no? Quin model de globalització, i la resposta del Juncker molt possiblement no siga suficient, però és necessitem un pilar social que si no això s'enfonsa. Pues jo crec que això a nivell local, aquests debats a nivell de la globalització també ho hem d'aplicar. No? I també crec que també ha passat el 15M, o sigui, cap a models, el 22@ s'ha de pensar en una lògica molt més participativa de la que es va pensar en aquell moment. També ha passat el moviment feminista, que és el moviment de més continuació de mobilització que ha hagut durant tot aquest període, i també és important que estigui present, i també ha hagut un moviment i una situació que tenim actual aquí de respecte al moviment independentista, que alguna lectura tindrien que fer també respecte a reclamar major sobirania política o major sobirania econòmica o sobirania tecnològica, no? Sense incorporar aquests elements, crec que seria, crec que és necessari per repensar el 22@, i no puc estar de no dir-me multidisciplinar també respecte a les dones. No n'hi ha hagut cap intervenció d'incorporar la dimensió de gènere, i crec que és molt important. Aquí, aquesta nit, som 38 persones i només n'hi ha 8 dones, o sigui que ja el 22@ s'està pensant en una menor inclusió de gènere, i en aquest sentit crec que seria important tindre-ho molt present, i també, això volia dir. Queden 5 minuts, us el repartiu. Hòstia, ràpid. Respecte a quins indicadors han de fer-se servir perquè les empreses de l'economia social i solidària, com validar la idoneïtat d'un cert aterratge d'algun tipus d'iniciatives.
Jo crec que el millor procés és el procés col·lectiu i en aquest cas aquí al Poble Nou la taula Eix Pere Quart ja ha fet aquesta discussió, el veïnat, les iniciatives cooperatives de l'economia social i solidària, tant la vessant més socioempresarial com la més sociocomunitària ja estan, ja tenen un, jo crec, un diagnòstic molt complet de quin tipus d'iniciatives volen potenciar, per tant jo diria que aquí el barri mana, no?, a nivell polític de la decisió política. No? Una altra qüestió és si volem objectivar mínimament amb indicadors doncs, més que puguem diguéssim sistematitzar, no? I aquí jo crec que hi ha molts instruments, no? Per exemple la proposta que feia la Mallo de l'Estrella pel tema de l'economia col·laborativa del Procomú pot ser un indicador a utilitzar per tal de veure dintre de l'extens món de l'economia col·laborativa quina és més transformadora, més sostenible, etc. No? Després, en l'àmbit de l'economia social i solidària ja fa molts anys que es fa servir el balanç social, per exemple, que el balanç social és aquesta auditoria, autoauditoria, diguéssim que té en compte elements doncs, d'impacte social, d'impacte ambiental, d'impacte econòmic, d'estructures salarials, d'equitat de gènere, de democràcia al lloc de treball, és a dir, una sèrie d'elements que fan que es posi en valor tota la dimensió social, ambiental, política, de presa de decisions, horitzontalitat, etc., de l'activitat econòmica. Jo crec que aquest balanç social pot ser una eina doncs, que serveixi diguéssim, per ordenar aquestes clàusules més territorials productives. No? I després fins i tot hi hauria doncs, alguns elements com els territoris socialment responsables, que això ho va fer la REBES, la xarxa europea de ciutats i regions per l'economia social, que més orientat diguéssim, a una activitat econòmica que no és l'economia col·laborativa comú, que no és l'economia social i solidària, sinó que pot ser el petit comerç més de barri, per introduir certes clàusules de responsabilitat envers el territori. No? I això doncs, hi ha decàlegs que ja estan en marxa de contractar mà d'obra local, de fer servir proveïdors de l'entorn més proper, de tenir una certa responsabilitat amb el territori, no? Que seria potser l'indicador més laxe de tots aquests, però que jo crec que a cada realitat econòmica se li pot exigir doncs, uns compromisos determinats. I jo crec que d'eines aquests últims anys s'ha treballat molt i són bastant exhaustives i jo crec que aquest camí el tenim fet. Tant el polític col·lectiu com del territori que diu quina economia volem, quines necessitats tenim, com des del sector cooperatiu o col·laboratiu o socialment responsable, que hi ha uns indicadors que són perfectament vàlids per fer aquest tipus de polítiques. Jo dos minuts més. Respecte al tema d'educació responc directament. El programa es deia Crea Talent, anava a totes les escoles del districte per assegurar que els nois treballaven amb reptes explícits i utilitzaven la tecnologia per desenvolupar-se. No sé els resultats al final, però per això ho vam començar l'any 2007-2008 i ho vam mantenir durant diversos anys. I quan dic el resultat final, del que tu ara em deies, les dades del grau d'impacte. El que puc dir és que dades que vam analitzar com a tal de canvi de vocacions emprenedores, científico-tecnològiques i demés, sí que ho vam analitzar i va haver un canvi com a tal, perquè al final l'educació és alliberadora, sense capacitació, òbviament al final no és lliure, però en qualsevol cas hi va haver una acció molt explícita. Respecte al tema, et lligo amb el tema de talent, perquè el talent va ser, i per tant les persones, un objecte i ha estat un objecte. El tema de talent femení a l'economia del coneixement, la tecnologia és alliberadora de la dona, dic alliberadora amb el sentit ampli, hi van haver, de fet, aquest any fem 15 anys del programa Fem Talent, amb el que com la tecnologia, dic la tecnologia alliberadora de la dona, amb el sentit de que el trencar l'espai-temps trenca les formes de relació clàssiques de la indústria d'una presència física per desenvolupar una activitat. Si vols, simplement, bueno, sí, doncs si vols, no obrirem aquest debat, però si vols et convidarem a venir perquè sí que serà un element com a tal. Però bueno, en qualsevol cas, no obrirem aquí, però bueno, en qualsevol cas, hi va haver la mirada, però i, si vols ho debatem després perquè això realment mereix de fet un debat més profund. El Salvador ha analitzat i ha traslladat un missatge que és clarament, hi va haver una política de clústers però també hi ha hagut una política d'ecosistema. Cada any es creen més de 1.000 startups a Barcelona i Barcelona Activa es fa una acció explícita d'ajut, d'orientació i de recolzament explícit per a la creació. Més enllà, si el model és amb ànim de lucre o sense ànim de lucre, però en qualsevol cas hi ha una canalització explícita de l'activitat emprenedora. Amb l'activitat Maker, si mireu les transparències que utilitzava des de l'any 2011-12, ja s'identificava
l'any 2000 no hi havia makers, eh? El moviment maker és un moviment relativament nou. Però el que sí que és cert és que el model maker canvia la forma de produir, la forma de consumir i la forma de compartir. I aquí sí que crec que les mirades de saber que el 22.9 serà més maker és més que oportú. És a dir, això no vol dir que si l'origen no es va tenir en compte perquè ni s'interpretava que podia ser, jo crec que sí que és extremadament interessant. Per últim, jo crec que el gran encert del 22.9 va ser traslladar 200 hectàrees de zona purament industrial en un espai per viure i treballar. Ara, com es treballa i com es viure, jo crec que hem de ser evolutius, hem de saber interpretar i hem de saber evolucionar. Però retornar una zona industrial a la ciutat per viure i treballar, crec que en gran mesura va ser el gran encert. D'acord, doncs abans de cloure, agrair sobretot tant a la moderadora com als ponents per la disposició voluntària a participar i enriquir el debat sobre com repensar el 22.9. Crec que puc avançar que ha complert bastant l'objectiu aquesta taula, com les anteriors a nivell social com urbanístic. Vam voler posar en diàleg diferents perspectives, formes de fer balanç i fins i tot proposta, crec que ho hem aconseguit. I perquè penseu que aquest l'objectiu és que també pugui ser mitjançant la gravació, poder des de l'Ajuntament difondre perquè la gent que no ha pogut assistir es pugui informar i veure els diferents punts de vista i a veure si intentar si són compatibles o no, la seva complementarietat o així. I també agrair als assistents, sobretot per les condicions climatològiques que els companys de la universitat han demanat excuses perquè se'ls ha variat avui el sistema climatològic, han estat tota la tarda intentant arreglar i no han pogut. I és a dir, agrair-vos a tots plegats per l'acte i juntament amb la meva companya Helena us agrairíem els que no hagueu passat a posar on treballeu o on viviu del Poble Nou o a 22.9 que poseu el gomet per poder tenir dades dels assistents. I per cloure, moltes gràcies i un aplaudiment als ponents. Va ser una cosa nefasta, però que va ser realment l'expulsió. Però hi ha coses que va ser per normativa de...